de l'ultradreta, perquè el partit Vox, que no diré que és feixista perquè no és un títol, és un feixista, ha deixat el següent titular. Diu així: Vox critica que Palma contracti Antònia Font. Diuen: només canten en català i gairebé ningú no els coneix. Mira, això sí que no, això sí que no. Ha dit això, és un tio que es diu Fulgencio. Com pots dir que Antònia Font no es coneix ningú si tu dius Fulgencio? És nom de personatge de Mortadelo i Filemón, home, per favor. No, espera. Fulgencio, ara parla tu, Fulgencio. No puc dir Fulgen? No vull faltar-te respecte, eh? Et diré feixista. Mira, feixista, a tu el que et passa és que si et poses la llengua t'enverines de catalanofòbia, vale? Llavors jo crec que què passa? Com puc dir? M'agradaria que Antònia Font fos una mica més franquista, una mica més nostàlgic. Llavors, amb tots vosaltres i en rigorós directe, i sobretot per tu, Fulgencio, l'estrena de José Antonio Font. Resisteix!